El turisme al Baix Llobregat sobrepassa el milió de visitants, amb 150.000 turistes més que l'any passat. L'Ajuntament de Sant Boi invertirà 2 milions d'euros durant els propers 5 anys per renovar les àrees de joc infantil de la ciutat. El sector de les begudes a Sant Joan d'Espí comença la seva urbanització per acollir 800 habitatges. Molt bona tarda. El turisme al Baix Llobregat sobrepassa el milió de visitants, amb 150.000 turistes més que l'any passat. La puntuació global de la comarca se situa per sobre del 8 sobre 10. 150.000 turistes més que l'any passat han visitat el Baix Llobregat durant aquest 2017. L'estada mitjana al visitant a la seva destinació és de 4 nits, pràcticament una nit per sota de la mitjana de l'entorn de Barcelona. El 66% dels turistes són homes, amb una edat mitjana de 44 anys, i el 50% dels visitants provenen de l'estranger. 6 de cada 10 persones viatgen acompanyades per la família i 3 amb la parella. La despesa a l'allotjament per persona i nit es troba per sobre de la mitjana a l'entorn de Barcelona, amb 57 euros, i la despesa durant l'estada se situa en els 52 euros i mig. En aquesta línia, l'allotjament més habitual al Baix Llobregat és l'hotel, amb un 82%, seguit del càmping, que es visita l'11% de les vegades. Els motius per visitar la comarca es troben bastant repartits entre oci i professional, amb un 47% i un 41% respectivament. Aquesta dada posa a manifest la importància del turisme de negocis a la comarca. La valoració global de l'estada se situa en els 8,2 punts sobre 10 i els aspectes millor valorats han estat l'amabilitat de la gent, la seguretat i les platges. Un veí d'Abrera amb 67 antecedents penals ha estat detingut a Martorell en el moment que va voler denunciar que havia perdut el DNI. Sara, explica'ns. Així és, Arnau. La matinada del divendres 10 de novembre, els agents de la comissaria de Martorell van detenir un home amb dues ordres de recerca i detenció en vigor. Una d'elles, per robatori amb força, tres màquines d'autorrentat d'una benzinera al municipi de l'Hospitalet de Llobregat i una altra ordre de detenció judicial emesa pel jutjat d'instrucció de Martorell. L'home s'havia presentat en seu policial amb la intenció de denunciar la pèrdua del seu document nacional d'identitat. L'home espanyol de 33 anys i veí d'Abrera va intentar fugir de les dependències policials i es va resistir activament, tot i que finalment va quedar detingut. L'autor dels fets, amb 67 antecedents policials, va passar a disposició judicial i de moment queda en llibertat amb càrrecs. Doncs suposo que tenia la necessitat d'allotjar-se i la necessitat li va fer doncs, que vingués aquí. El que destacaria és que la bona feina dels agents en què van reconèixer-lo, van comprovar la seva documentació, van comprovar la seva identitat i van veure que tenia dues ordres vigents i van complimentar aquestes dues ordres. L'Ajuntament de Sant Boi invertirà 2 milions d'euros durant els propers 5 anys per renovar les àrees de joc infantil de la ciutat. L'execució d'aquest pla de millores ja ha començat. Places i parcs infantils de Sant Boi de Llobregat tindran una cara nova des d'ara i durant els propers 5 anys. L'Ajuntament de la ciutat ha decidit apostar de forma ambiciosa per la renovació d'aquestes àrees de lleure amb la inversió de 2 milions d'euros per un pla que busca la millora de l'espai públic. A la nostra ciutat tenim en aquest moment 71 zones de jocs infantils que, a més, hem intentat que estiguessin a no més de 150 metres dels diferents domicilis dels ciutadans i ciutadanes de la nostra ciutat. Tot i així, entenem que aquestes 71 zones, moltes s'han quedat envellides, moltes s'han quedat obsoletes i moltes també no donaven resposta a algunes de les demandes i necessitats dels nostres ciutadans i ciutadanes que parlaven sobretot de l'existència de més jocs infantils vinculats als diferents cicles d'edat. Les millores segueixen tres criteris fonamentals: dotar els parcs de nous jocs, adaptar aquests jocs als diferents cicles d'edat, incrementant sobretot els destinats a infants majors de 7 anys i, finalment, apostar per l'accessibilitat i la inclusió. Té aquest objectiu, sobretot, millorar l'espai públic, posar en valor un àmbit de l'espai públic que és determinant, que són aquestes zones que són zones intergeneracionals, zones que promouen doncs, la convivència i l'intercanvi familiar i sobretot zones socioeducatives perquè entenem que el joc a l'espai públic té un objectiu i una finalitat socioeducativa. Tot plegat sota el criteri primordial de la seguretat per les famílies i pels nens i nenes que les facin servir. Les primeres actuacions ja estan en marxa. A Sant Joan d'Espí s'inicien les obres per obrir nous carrers al sector de les begudes. Això servirà per a millorar diferents punts importants del municipi.
S'inicien les obres del sector de les begudes de Sant Joan d'Espí per obrir nous vials. La finalitat d'aquests treballs d'urbanització és crear una nova àrea residencial, així com zones verdes i serveis d'equipaments. Aquestes tasques tenen prevista una duració de més d'un any. Així doncs, la primera fase de l'urbanització comença amb l'obertura de dos nous vials amb més de 600 metres de longitud. Aquests connectaran amb el camí del Mig, el carrer Major i el passeig del Canal. Aquests carrers també disposaran d'una amplada de 10 metres d'arbratge, de carrils bici i una il·luminació més eficient. La urbanització del nou sector també preveu la canalització de tots els serveis com del gas, l'aigua, l'atenció, les telecomunicacions, una nova xarxa de clavegueram i sanejaments pluvials i residuals i la implantació de carrils bici a tota la zona. A part d'això, aquest projecte també contempla la creació d'un nou aparcament a l'àmbit de Torreblanca, on també es construirà una passarel·la sobre les vies del tren que comunicarà Torreblanca amb el carrer de Francesc Macià. Sant Andreu de la Barca promou la cura del medi ambient entre els més joves. Els nens de la ciutat imaginen què fer amb l'aigua depurada. L'alcalde de Sant Andreu de la Barca, Enric Llorca, ha lliurat el premi als dos finalistes santandreuencs, l'Alberto Pérez, de 10 anys, a l'escola Sant Andreu, i la Lucía García, de 8 anys, a l'escola JJ Ortiz, participants del concurs digital infantil convocat per la concessionària d'Aigua Qualia. Un concurs on 8.500 nens i nenes de tercer i quart de primària d'Espanya, Portugal, Itàlia i la República Txeca han expressat a través d'un dibuix quina és la seva visió del reciclatge d'aigües residuals. Primer vaig posar els planetes, sí, i em va quedar bé, i després vaig anar col·locant les palmeres i els pobles i després vaig terminar per aquí. I estic explicant un llac i amb un excavador que està excavant la terra amb el lloc de la qualia, que és d'aquest concurs, que és el lloc on es fa l'aigua. El concurs es marca com a finalitat promoure la cura del medi ambient. I sobretot pues, aquesta visió que heu tingut vosaltres del món, no? Bueno, del món i de l'espai, interespacial, com tot això, que està molt bé, i sobretot doncs, com hem de cuidar el nostre planeta. L'alcalde, acompanyat de la representant de l'empresa, Maria Indurain, ha lliurat una càmera fotogràfica aquàtica a cadascun dels finalistes com a premi a la seva creativitat i originalitat. L'objectiu del concurs ha estat aconseguir que els nens i nenes poguessin conèixer el recorregut que fa l'aigua des de que és utilitzada a casa fins que retorna al medi natural, un cop depurada i com les aigües residuals es poden reutilitzar per altres usos. Però és molt important que tota la població, i per això comencem amb les escoles des de ben petits, coneguin el cicle de l'aigua, sàpiguen que l'aigua és un bé molt preuat i que tots hem de tenir cura d'ella. Una visió plasmada en el dibuix que de vegades els adults no la tenim. Bueno, és el que d'alguna manera ells veuen i des d'un punt de vista diferent al que potser pot veure un adult, però que jo crec que és molt interessant i estic d'acord amb tu, hem d'aprendre. A la microweb www.missiodepuració.cat disposaven d'un ampli contingut audiovisual i gràfic per ampliar el coneixement sobre aquest procés. Sobre un text d'Aurora Bertrana pivotarà el dictat de la tercera edició del dictat en català Sant Andreu de la Barca. El Servei Local de Català de Sant Andreu de la Barca prepara la tercera edició del concurs de dictat. Doncs en el marc de la festa de Sant Andreu, el programa contempla la tercera edició del dictat en català, que és una prova que es fa amb l'objectiu de contribuir a la normalització lingüística del català i promoure l'ús d'aquesta llengua entre els ciutadans. Enguany s'ha escollit un text de l'escriptora Aurora Bertrana. El que es fa és la lectura d'un text, en aquest cas el text triat és un text d'Aurora Bertrana, de la seva obra Paradisos oceànics, i es fa primer una lectura d'un fragment d'aquesta obra i posteriorment es fa un dictat entre les persones que hi participen. La persona que té menys errades, que fa menys faltes ortogràfiques, aquesta serà la guanyadora d'aquesta edició, d'aquesta tercera edició del dictat en català. I per què s'ha escollit aquesta escriptora? S'ha triat un fragment de l'obra d'aquesta autora perquè enguany es commemora l'any Bertrana, per poder difondre i per poder donar a conèixer l'obra d'aquesta autora catalana.
Un concurs que es realitzarà... Doncs aquesta tercera edició de Dictat en Català es farà el dia 28 de novembre, en el marc de les festes de la Festa de Sant Andreu. Es farà a partir de les 7 de la tarda i es fa a la sala Federico García Lorca del Teatre Núria Espert. Per poder participar d'aquest concurs s'ha de parlar prèviament al Servei Local de Català, que és qui organitza aquest acte. La tercera edició del concurs demostra la consolidació d'aquesta activitat dins la Festa de Sant Andreu. A partir d'ara i fins al proper mes de febrer, a Sant Andreu de la Barca s'estarà duent a terme la poda anual de l'arbrat de la ciutat. L'Ajuntament de Sant Andreu de la Barca ha començat aquest mes la campanya de poda dels arbres de la ciutat amb la finalitat de promoure la seva conservació i millorar la visibilitat a alguns carrers. Ha començat la temporada per podar tots aquells arbres que cal i aquesta campanya va començar el dia 6 de novembre i està previst que duri fins a principis de febrer. Els criteris que s'apliquen per a la poda? Es poden tots aquells arbres que són de fulla caduca perquè així puguin créixer molt millor de cara a la propera temporada. Eva Prim, regidora d'Obres i Serveis, també ha explicat que a la carretera de Barcelona es podaran arbres de fulla perenne. No obstant això, degut a les demandes que hi ha hagut reiteradament de la carretera de Barcelona, malgrat que aquells arbres són de fulla perenne i no s'han de podar, doncs intentarem aquest any retallar-los una mica perquè així tot el que és la il·luminació nadalenca pugui lluir molt més. La campanya de poda s'allargarà fins al mes de febrer i arribarà a tots els barris de la ciutat. Aquestes feines es fan a la tardor i a l'hivern perquè és quan les espècies estan en aturada vegetativa, pel que s'evita la pèrdua de sàvia i com a conseqüència redueix la possibilitat que l'arbre perdi força. A més, en aquesta època molts fongs estan inactius i no poden aprofitar els talls per infectar l'arbre. Les restes procedents de la poda s'utilitzen per fer adob, que posteriorment es fa servir als parcs i espais verds de la ciutat. Gavà tornarà a lluir aquest any la bandera Ecoplaies. L'Associació Tècnica per la Gestió de Residus i Medi Ambient ha tornat a distingir la platja gavanenca amb aquest reconeixement al manteniment i millora de les accions impulsades en la gestió sostenible. La distinció valora aspectes com la preservació de l'entorn, el manteniment i la neteja del litoral, l'accessibilitat, la mobilitat i la seguretat. L'acte de lliurament de la bandera Ecoplaies 2018 va tenir lloc divendres passat a Sant Sebastià. Hem fet un gran esforç per explicar i també per mantenir que les nostres platges són unes platges singulars. No? Aquest reconeixement de la bandera Ecoplaies prima o premia tots aquests valors mediambientals, de sostenibilitat, de respecte a l'entorn, que aconsegueix mantenir una platja, i a més una platja com aquesta, una platja metropolitana, una platja que rep molta afluència i molta gent, i a més amb un entorn urbà, i la veritat és que jo crec que és un gran reconeixement. Gavà va ser un municipi pioner a l'estat espanyol en executar el primer passeig marítim que incorporava el sistema dunar com una estratègia bàsica de paisatgisme. Any rere any, el litoral gavanenc ha avançat en la recuperació i preservació d'aquest ecosistema. Des de l'any 2014 hi ha en marxa el projecte Dunes Híbrides de rejoveniment i creació de dunes noves, una iniciativa que el passat octubre va entrar en la quarta fase. També un reconeixement a l'esforç que es fa també des de l'Ajuntament i en col·laboració a l'àrea metropolitana aquest projecte de plantació, de manteniment, de conservació, d'explicació també i de divulgació a la ciutadania del que són les dunes híbrides, no? Aquest sistema dunar que tenim a la nostra ciutat, que són dunes que moltes són naturals però d'altres que també anem construint i anem conservant perquè ens dota d'aquest paisatge singular però que a més també és una barrera de protecció davant dels temporals, de les marejades. Durant aquest 2017 també s'han impulsat altres actuacions, entre elles l'aportació de 40.000 metres quadrats de sorra per mitigar el fenomen de regressió de la platja o el pla de mobilitat sostenible. Totes aquestes actuacions s'han tingut en compte a l'hora de renovar la bandera Ecoplaies. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai al web www.etv.cat. Nosaltres tornem demà. Que passin una bona tarda.